Una de les principals empreses d'àmbit espanyol d'elaborats carnis i amb important presència al mercat exterior, Noel Alimentària, ha comprat les instal·lacions de l'antiga fàbrica d'embotits Mons, ubicades a Sant Joan de les Abadeses. L'objectiu és ampliar la capacitat productiva de la seva divisió d'especialitats de xarcuteria i acollir noves línies de negoci. La companyia parla de donar un impuls econòmic a la zona amb la contractació de nou personal. Les instal·lacions comptaran amb tecnologia punta per oferir la màxima seguretat alimentària en els seus productes. Estan totalment disposats a posar en funcionament d'una forma relativament ràpid aquestes tres naus, que de fet són pràcticament 2.000 metres, i instal·lar-hi la maquinària que faci falta, la inversió que requereixi per posar-les en funcionament, com deia, amb tecnologia d'última generació, i per tant segur que aquí tindrem plena producció i per tant es crearan llocs de treball. Això l'empresa ja ho ha avançat i serà així. Altra cosa és especificar ben bé quin número d'incorporacions s'acabaran produint. Jo crec que això haurem d'anar-ho veient en els pròxims mesos. L'Ajuntament de Sant Joan de les Abadeses ha celebrat aquest anunci i l'emmarca en l'aposta que està fent en els últims anys pel sector industrial, sobretot per captar empreses de la Garrotxa. El consistori obre la porta que altres empreses interessades acabin confirmant la seva implantació a Sant Joan i sobretot al nou polígon de la colònia Llaudet. Sens dubte, un gran impuls a la dinamització econòmica després dels anys de crisi. Per tant, jo penso que Sant Joan, com et deia, gràcies a tota aquesta aposta pel sector industrial, per la implantació i el desenvolupament de la indústria a Sant Joan, penso que sortim molt ben posicionats per ser atractius com a poble per les empreses. Aquesta proximitat a la Garrotxa ens dona aquest bon posicionament per a empreses importants de la Garrotxa que necessitin sòl industrial. Noel Alimentària és una empresa familiar de quarta generació ubicada a Sant Joan les Fonts. Amb una facturació de 207 milions d'euros el 2015, compta amb més de 1.000 treballadors i 10 plantes productives.